finalment perdràs drets. Quina va ser, a través del còmic, la influència europea que va tenir l'Espanya tardofranquista? La resposta es troba en el darrer llibre de l'historiador Antoni Marimón. Van ser els còmics franco-belgues, com Asterix i Obélix o Tintín, els primers a arribar a l'estat espanyol a través de l'editorial Bruguera. Com, malgrat l'existència d'una dictadura que no era homologable amb els règims d'Europa Occidental, no se pot impedir que alguns elements de música, de cinema, ideològics, la difusió de les idees marxistes, per exemple, se puguin instal·lar també a l'estat espanyol. I dins aquests elements també tenim aquest factor de la cultura popular, i dins la cultura popular té un auge important en els anys 60, precisament el món del còmic. Va ser tan gran l'èxit comercial que la mateixa editorial Bruguera, des del seu punt de vista empresarial, va manar als seus creadors i dibuixants fer històries més elaborades com les franco-belgues. Això va ser el principi d'una nova etapa de Mortadelo i Filemón, un canvi que va suposar el seu èxit, que encara perdura. De la mateixa manera, durant el final del règim franquista, es van publicar còmics en català. Era més fàcil treure aquests volums en tapa dura de Tintín o d'Astèrix en català, perquè eren com a llibres. I el llibre en català, ja a partir dels anys 50, s'havia normalitzat bastant. El problema era econòmic, que no hi havia gent escolaritzada en català, i si no tens gent escolaritzada en català, és difícil tenir molt de compradors en català. Marimón reivindica també amb la publicació del seu llibre la importància d'investigar la història contemporània a través dels còmics, posant-los en valor d'igual manera que la gran literatura, el cinema o la televisió.